Jo el que us aconsellaria és que obríssiu els ulls cap a Europa, perquè tot el que esteu parlant a Europa, tot això ho han solucionat. I jo em recordo als anys 80 anar-hi un autobús sencer de la Unió de Pagesos, vam anar a Alemanya, vam veure, entre altres coses, us ho explico perquè potser us pot donar algunes idees. Vam anar a 8 explotacions que tenien tots vaques de llet i que els alemans es van obligar, en aquells anys, va haver un problema d'excedent de llet a tota Europa i van obligar a plegar totes aquestes explotacions. L'estat alemany va ajudar molt perquè el que tenia la casa malament a fons perdut se la van refer, el que necessitava maquinària també sense interessos li van donar maquinària. Llavors allà era una zona a la vora de Frankfurt que feien lúpul i civada també feien ferratge, i aquestes 8 explotacions es van especialitzar en coses diferents. Uns feien pollastre, els altres feien cervesa, els altres engreixaven porcs, i a cada masia tenien una petita agrobotiga on tenien els productes de tots. O sigui, i tenien obert uns dies concret que jo va ser una cosa que me va sobtar molt, i a tots els que anàvem, no? Perquè vam estar, per exemple, en la de vedells i no portaven els vedells a l'escorxador. Tenien un petit escorxador, venia un veterinari i mataven allà. Obrien divendres de 10 a 12. Hi havia una cua de 80 persones fent cua per comprar aquella carn. Encara que tinguis un enxufe, qualsevol coseta mal posada, 1 mil·límetre et crujen. Perquè sempre el gran té rubor. I el gran, mira, passa de tot. Perquè clar, si ell plega, tothom a prendre pel cul. Ui, pobret, quina por, el cul així és petit. I tu ets un pobre que vols fer-ho bé, a muerte de tu. Home, jo ho trobo injust. Sobretot això dels autònoms. 250 euros, quan tu comences, això estàs flipant. I si l'ajuda, en el meu cas, d'horta ecològica, ja és de jutjats de guàrdia. Durant 5 anys has de ser autònoms. Si tu comences un negoci, tu creus que durant 5 anys tindràs segur cap on t'aniràs? I has d'estar amb la corda així posada, pagant i tornant a pagar. Perquè clar, a la que se'n vagi una coma d'allò, bueno... I després fas cursos d'horta ecològica i diu, no, esclar, tot això afavoreix el senyor de Casa d'Ametller. Oh, mira que maco. Perquè te llegeixes el quadern d'explotació i dius, hòstia, qui collons ha fet això? Sap què és un enciam? Perquè clar, ara per exemple, espècies, si tens 3 o 4 varietats, paga per cada varietat. Hosti, per què? No pot ser una sola varietat de tomata i ja està? Ah, no, per cada varietat, perquè clar, què passa? Els grans, com que tenen 3 o 4, general, perquè així, amb això ja fan prou, espavila't. Si tu vols fer 4 o 5 varietats diferents, ja et surt que no pots fer-ho. Vull dir, nosaltres una cosa ben rara, vull dir, fem formatges i iogurts i això, i ara la Generalitat, l'any passat, va dir que es podia vendre llet crua. Tothom, hòstia, que ven crua, no se'n ven molt poca. A més, sanitat és prohibit per vendre llet crua. Una granja que no... Per vendre llet crua has d'anar a sanitat, demanar permís, t'han de venir els veterinaris i veure si tot està en condicions. Vull dir, nosaltres teòricament en podem vendre perquè ja tenim un obrador, però el sanitari ens va dir el veterinari que s'ha de treure un permís. I això la Generalitat s'ho ha tret de la butxaca sense haver parlat amb els sanitaris. Imagina quin merder, perquè diu, clar, si hi ha alguna contaminació, algun problema, diu, nosaltres no sabrem qui és que ven llet. Diu, hem de saber-ho nosaltres. Clar, és que ara jo crec que són una sèrie de passos que això ara s'irà canviant, s'ha d'anar canviant. Nosaltres ens ho detallem tot. I ara, ara és el temps de collita de pomes, ens ho detallem tot al Mercat de Blanes, Anem cada dia al Mercat de Blanes, menys diumenges. I doncs van venir uns senyors que, clar, estem collint pomes, doncs ells pensaven que superbarato, com que no. Les meves pomes són molt bones, i de fet, tenen un preu. I és que a més jo haig de mantenir les càmeres frigorífiques, haig de mantenir treballadors, això. Tu què penses que t'haig de regalar jo? Una collita que faig a l'any te l'haig de regalar? De què, moreno? Van agafar 4 quiletos de res. Avui han vingut i s'han emportat quasi 200 quilos. Clar,
nosaltres classifiquem per tamanys i el preu va pel tamany. La poma gran, maca, poma gran, maca, totes són maques, però la gran té un preu i la petita té un altre preu. De menjar, de gust, és el mateix, perquè té el mateix gust. Doncs si tu no vols pagar la de la gran, doncs pagues la petita, però no te la regalaré ni molt menys, ja te pots posar d'allà on te vulguis. I se'n van anar quan van venir la primera vegada molt així, no? Però bé, que han tornat perquè és que és molt bona i de fet nosaltres ens ho detallem tot al mercat. Si és producte de temporada, per exemple l'avellana diu que n'hi ha sempre, i si és producte de temporada i s'acaba no passa res, perquè nosaltres en trenquem, en torrem i d'això, i ens ho fem nosaltres. I un dels problemes grossos és que la legislació no està clar què és el que necessitem. O sigui, perquè ve inspecció de sanitat i ens demanen aigua clorada, però si l'avellana l'aigua ni la veu, o sigui, no intervé enlloc l'aigua. Bossa, certificat de les bosses que siguin alimentàries. La bossa ja ho posa que és alimentària. Necessitem certificat del fabricant conforme que la bossa... Però escolta, mira què posa aquí. Ús alimentari. Però necessitem un certificat. Aviam, m'acollones o no? Després, escolta, nosaltres som un petit productor. No, però és que esclar, és que la normativa és per tots igual. Vale, la normativa és per tots igual, correcte. Diu, però en el teu cas jo crec que no necessites tenir un registre sanitari. Com que no? No necessito tenir un registre sanitari? Si trenquem, envasem i torrem, no ho necessites? No, em sembla que no, em sembla que amb el que esteu inscrits en la venda de proximitat ja n'hi ha prou. Però ja, qui ho sap això? No, pregunta'm aquest del Departament d'Agricultura. Vale, truques aquest del Departament d'Agricultura. Hòstia, noi, ni idea, et donaré un telèfon d'aquest altre. Vale, truques en l'altre. Vale, l'altre, hòstia, tampoc ho sé. Vale, dona un telèfon d'un altre. I al final vaig aconseguir trobar un tio que em va dir, diu, si tu manipules l'avellana necessites el registre sanitari. Oh, però és que la inspecció em va dir, la inspecció pot dir missa, si tu manipules l'avellana necessites un registre sanitari. Vale, doncs ja està clar que el que farem és plegar perquè no surten, o sigui, el que ens demanen per trencar 4 avellanes... Trobada avui a Nulles, a l'alt camp de productors agroalimentaris i restauradors amb establiments comercials i el sector turístic de tot el Camp de Tarragona. Una jornada es diu Agronyam, dirigida a promocionar el que es fa a la comarca i connectar els productors amb els consumidors. L'Elisabet envasa xutni de figues, un producte minoritari i que va destinat a botigues molt especialitzades. La comercialització de les seves confitures i gelees és una xarxa que ha anat teixint al llarg dels anys, a força de treball, formació i trobades amb altres productors. Com a territori ens coneixem molt poc. I el que és molt important és que et coneguis, que tu m'aportes, no ho sé, ostres, fas herbes aromàtiques, no? O sigui, a mi m'interessa, no sabia on buscar-ho. Doncs aquestes relacions és molt necessari. I avui a Nulles s'ha organitzat Agronyam, una d'aquestes oportunitats per ampliar coneixences i coneixements. I si no et trobes en fires o en events com aquests, doncs a vegades és complicat conèixer, potser sí que els del poble del costat, però potser el de més cap allà ja no. No vol dir negoci, No estem parlant de negoci perquè el negoci sí, ja vindrà, ja ve. Però, algú que t'explica exactament com funciona una cosa. L'organitza el Consorci Líder de Desenvolupament Rural del Camp. Han vingut uns 30 restauradors i productors, la majoria de l'Alt Camp, però també d'altres comarques, com el Priorat.